La falta d'arena arriba en forma de manifestació davant del Congrés dels Diputats. Moraguer realitza una ronda davant diversos ministeris per a reclamar millores per a Gandia. Ens fem ressò d'aixa manifestació que tenia lloc el dissabte a Madrid, organitzada per Somos Mediterrània, en la qual participaven els ajuntaments del sud de la Safor, a més del de Tavernes èxit absolut de participació, amb diversos milers de manifestants i se superaven les millors previsions. Recordem que aquesta protesta sorgeix d'un moviment que integra més de 40 associacions de tota la costa espanyola, que demana al govern central que s'adopten mesures per a recuperar les platges de manera definitiva i sostenible, i no efímera, com es plantegen amb els nous trasbassaments previstos. En definitiva, la manifestació pretenia deixar en evidència que els ports i embassaments estan retenint milions de metres cúbics de sediments i que això afecta la regressió de l'arena a les platges, per la qual cosa s'exigeix una correcta gestió sobre estos sediments que permeten regenerar la costa. Molts representants polítics de diferents partits de la van estar presents en esta manifestació de Madrid, entre ells l'alcalde de Tavernes, Sergi González. Estem ací al Congrés dels Diputats, hem vingut a donar suport a la manifestació convocada per Som Mediterrània a reivindicar solucions definitives per a la costa valenciana, en concret per a la costa de Tavernes de la Vall Digna. Som al voltant de 50 persones, un autobús que ha eixit a les 6 del matí des de Tavernes de la Vall Digna i esperem que el govern de l'Estat, que és qui té la competència per a solucionar els problemes de la costa, ens escolte, com sempre dic, ens atenga i que aquestes solucions arriben quan abans a la nostra costa. Gandía ya está última en la presentación del expediente para que las fallas de Gandía siguen declaradas festes de interés nacional, por parte del Ministerio de Turismo, una iniciativa que permitirá proyectar las fallas de Gandía en toda España, consolidándola como una de las más grandes festes falleres de la comunidad valenciana. En el contexto de Fitur, el delegado de falles, Nacho Arnau, ha destacado la gran importancia cultural de estas tradiciones, que funcionan como un elemento vertebrador de la sociedad. Pel que fa al president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, ha mostrat la seva satisfacció per aquesta iniciativa i ha recordat que el Foc i Flama és l'únic llibre que està catalogat com a llibre d'interès turístic de totes les festes de la comunitat valenciana i d'un col·lectiu important a Gandia a un altre, com una manera de promocionar la Setmana Santa durant tot l'any i, a més, celebrar el 150 aniversari que compleix la germandà del Sant Sepulcre de Gandia, el Teatre Serrano de Gandia previst per al proper 18 de febrer un concert de música confrare, sota el títol Passió de Linares. És només una de les moltes activitats previstes en torn d'esta important efemèride, entre les quals també destaca una processó extraordinària prevista per al proper mes d'abril, com ha indicat el delegat de Semana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell, així com el president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll. Enguany celebrem el 150 aniversari del que n'hi haurà una processó extraordinària durant el mes d'abril. Si no arriben a Semana Santa, esperem que sí, que vinguen a veure l'encontre, no? la celebració i que farà el sepulcre, que serà una processó particular en la que treballen el sepulcre, que habitualment només hi ha la Setmana Santa el divendres sant. És també convidar-los. No? I si ven la Setmana Santa es poden quedar, perfecte. No? 15 dies més que estaran a la nostra ciutat. Molt satisfet. Així és com ha arribat a Gandia tot el Departament de Turisme després de la celebració d'una fira a la de Fitur que ha sigut la més intensa i multitudinària dels últims anys, com l'ha descrita el regidor responsable d'este departament, Vicent Mascarell. El regidor socialista ha deixat clar que Gandia està de moda i ha destacat la tendència que ha creat. Una aposta que no és només d'esta edició de la Fira de Turisme de Madrid, sinó també la que feia en anys anteriors, perquè ara són molts, diu el socialista, és que han apostat per la innovació i la sostenibilitat. Reptes que ara, en este 2023, han anat més enllà amb propostes més atrevides com el metaverso i eixa possibilitat d'acostar la platja nord de tots els visitants, però sense que xafen l'arena. Amb tot això, Vicent Mascarell ha destacat la importància de ser els primers en molts àmbits de la vida, però en este cas, sobretot en turisme. Que Gandia està de moda és evident, que nosaltres parlem d'innovació i sostenibilitat fa anys està clar i ara tots estan en aquest àmbit. Ser el primer en la vida és important, però en matèria turística ser dels primers te dona visibilització, te dona capacitat, eh, connexió, modernitat. Realment ha sigut una fira a banda de, de promocionar-nos i ho hem aconseguit. S'ha parlat de gran dia en elements innovadors de, com el metaverso com a, o la ciutat de festivals, però també hem sigut capaços, vull posar en valor, de fer negoci. El candidat a l'alcaldia de Gandia pels populars, Juan Carlos Moragues, ha donat compte d'una sèrie de reivindicacions que ha presentat davant els diferents ministeris a través de registres d'entrada i que beneficiarien a la ciutat. En esta ruta pels ministeris, aprofitant la seva estada en Fitur, Moragues ha reclamat davant del Dicenda que es flexibilitzi el pla d'ajust que afecta l'Ajuntament de Gandia i al mateix temps que es permeta una major baixada dels impostos. Que baje los impuestos de la ciudad de Gandia mayor autonomía financiera yo que tengo experiencia en plan de ajuste en la valenciana mientras tú tengas una senda de consolidación fiscal es decir que tus ingresos sean mayores que tus gastos tú tienes, tienes que tener esa mayor libertad y autonomía financiera para gestionar tus cuentas y lo que no puede ser es que cualquier cosa que se vaya a hacer en gandía siempre esté supeditada a la tutela y a la quiescencia del ministerio de hacienda. El Popular també s'ha passat pel Ministeri de Transports per exigir, entre altres qüestions, la duplicació de la via entre Gandia i Cullera o la construcció de l'accés nord a la platja de Gandia. D'igual forma, Moragues ha permès donar-li un consell a la ministra gandiana Diana Morán. A la socialista li diu que aprofite el poc temps que pot ser li quede com a màxima responsable de ciència i e innovació per a que reaccione i porten davant projectes bons per a la ciutat. Entre ellos, de Mano Moragues, la creación de un centro de innovación y un hub tecnológico para Gandía. Y la ministra de Ciencia e Innovación, que, que es de aquí, de nuestra ciudad, que todos cuando la nombraron nos sentimos orgullosos porque una persona de nuestra ciudad forma, formase parte del Consejo de Ministros, pues si las encuestas se cumplen, le quedan pocos meses para ser ministra de Ciencia e Innovación. Entonces lo, lo que le pido es que invierta en nuestra ciudad, que cree un hub tecnológico, un centro de innovación. El procés de primàries locals de compromís per Gandia segueix el seu curs després de tancar-se la setmana passada el termini per a la presentació dels avals corresponents. Els dos candidats, Alicia Izquierdo i Josep Alandete, han presentat el nombre de suports necessaris per a participar en aquestes eleccions primàries del Partit Nacionalista i ara el pròxim pas és ja la celebració dels comissis interns. El calendari de compromís per Gandia estableix que les votacions telemàtiques seran del 8 al 10 de febrer, mentre que les votacions presencials es realitzaran el dia 11, l'endemà que finalitza el termini de votació en línia. Serà en la mesa electoral que habilitarà la coalició en la seu del carrer Tossal. Eixe mateix dia, el dissabte 11 de febrer, a partir de les 20 hores, es donaran a conèixer els resultats de les primàries que seran proclamats oficialment el dia 14. Un procés de primàries locals que coincidís també amb l'elecció de la llista les Corts Valencianes que es realitzen en tota la comunitat valenciana. Per part seu, els Verds de Gandia han anunciat que no s'integraran en la candidatura de compromís de la qual ja formen part Esquerra Unida i Podem. El secretari d'Organització de la Formació Verda a Gandia, Joan Francesc Peris, descarta, diu, una confluència municipal amb els que ha preferit escenificar un acord públicament abans de parlar amb nosaltres, quan diu tenim una similar presència política a Gandia. Peris no descarta concórrer a les municipals sols o acompanyats d'altres forces progressistes. El líder de la formació verda manté a més que encara no ha arribat el moment de decidir si serà ell o una altra persona la que encapçale la llista. Benirredrà i el Grau van celebrar este cap de setmana el tradicional porrà de Sant Antoni. Amb gran varietat d'activitats per a tots els públics, l'ambient, malgrat el fred, va ser extraordinari. A Benirredrà, les paradetes de tot el teixit associatiu local, així com la presència de l'Associació de Ball de dansa del Ventre de Benirredrà, van omplir de música i festes carrers d'esta localitat. També van animar l'ambient la colla de dolçainers i tabareters junt a l'Associació de la Muixeranga. Tot va estar precedit pel pregó, amb personatges d'època i la posterior crema de la foguera. Pel que fa al grau amb la col·laboració de la Falla Mosquit, es van durar a terme diferents activitats, entre elles la crema de la foguera i la benedicció d'animals. thank you